La conversa d'avui entre l'alcaldessa de Barcelona i el conseller de Justícia és de cortesia, sense interès, perquè ja ho tenen tot parlat. Com també deien que ho tenien tot parlat i planificat altres governs municipals i autonòmics de... La conversa d'avui entre l'alcaldessa de Barcelona i el conseller de Justícia és de cortesia, sense interès, perquè ja ho tenen tot parlat. Com també deien que ho tenien tot parlat i planificat altres governs municipals i autonòmics de mandats i legislatures anteriors. I malgrat protocols i reunions, la Model encara està oberta. Colau i Mundó insisteixen que ara va de debò, que la signatura del conveni posa el compte enrere al tancament de la presó, encara que no hi ha data per tancar-la. Ho estem fent aquí físicament i no vindríem aquí a fer-nos la foto. Hem vingut aquí a assumir un compromís real i concret perquè això definitivament es desencalli. Per tant, avui presentem un acord que és possible, que és realista, que és concret, amb compromisos molt clars. El termini d'un mes estableix el conveni que s'ha de formalitzar l'escriptura per la compravenda de la finca de la propietat de Trinitat Vella. Durant aquest any 2017 s'ha de produir la cessió dels terrenys de Zona Franca. L'Ajuntament de Barcelona cedeix dos terrenys de Zona Franca perquè la Generalitat hi construeixi un centre obert i un centre penitenciari per a preventius. I el consistori compra el solar on hi ha el centre obert de Trinitat per 5 milions i mig d'euros i hi edificarà 265 habitatges socials. La roda de premsa l'han aprofitat els sindicats per expressar el seu malestar. Volen saber on aniran els 500 funcionaris que treballen aquí. En canvi, els veïns esta vegada sí que semblen satisfets perquè creuen que el centre tancat de la Model passarà a ser un centre obert per la ciutadania. Fàtima Llambrich, TV3, Barcelona.